esquí de fons, Vinga, ja t'ho ha dit. passejades a cavall, tir a mar, adaptacions d'esports com el futbol, jocs com el frisbee, tenis a la platja amb pales de fusta o plàstic, voleibol platja, escalada, etc. I, per descomptat, sessions de preparació física, gimnàstica i estiraments. Cal recordar que una mateixa activitat, com per exemple practicar footing, és molt més beneficiosa per a l'organisme si es realitza en la natura que pels carrers d'una ciutat, on la major demanda d'oxigen significa també una aportació més gran de substàncies tòxiques als pulmons o en un local tancat i amb poca ventilació. Les activitats en l'aigua també són diverses. Nedar, com a activitat recreativa o competitiva, jocs aquàtics en una piscina, pesca, vela, piragüisme, rem, o modalitats relativament recents com el rafting, és a dir, el descens de rius d'aigües braves amb una barca inflable amb capacitat per a unes 10 persones, hidrospeed o descens individual en una mena de trineu, bus bob, catamaran, per realitzar aquestes darreres activitats és necessari dur l'equip adient, que en el cas de la vela està format per un vestit de neoprè, botes d'aigua i armilla salvavides. Per practicar rafting, a aquest equip cal afegir-hi un casc protector i, a més, cal que un monitor experimentat vagi en cada barca i, abans d'endinsar-se en el riu, donar unes nocions bàsiques sobre la manera d'utilitzar la pala i què fer en cas de volcà. Per acabar, trobem les activitats en l'aire, entre les que podríem incloure el llançar-se lligat des d'un pont, malgrat la majoria d'elles, com ara el parapent, vol sense motor, ultralleugers o paracaigudisme, no són recomanables o no són permeses per als nens, degut a la seva perillositat. En les activitats, sigui quina sigui en la que faci falta dur una motxilla, aquesta ha de ser el més lleugera possible, que sigui còmoda i resistent, així com que sigui suficientment gran com per poder dur tot el que sigui necessari. De tota manera, un nen de menys de 10 anys mai ha de dur més de 4 quilos de pes i durant l'adolescència fins a 10 quilos. La pràctica de les activitats físiques en la natura és una bona manera de donar a conèixer el significat de la convivència amb els altres. Els nostres productes Q, garantia de qualitat.
Demaneu-los.